i el treball digne avui passa sobretot per tenir ocupació i ocupació de qualitat. I ho volem centrar també molt, a l'igual que s'està fent a nivell internacional, amb l'atur juvenil. Avui quasi el 50% dels joves menors de 25 anys que volen treballar no poden i estan aturades, i malauradament els joves que entren al mercat de treball ho fan en condicions molt precàries, amb de molta inestabilitat, amb retribucions baixes i amb unes condicions de treball dures i dolentes. Per tant, diguéssim, l'ocupació juvenil també és un dels elements que centrarà la reivindicació d'aquest dia 7. Aquesta quantitat de joves que s'estan un dia sí i un altre també a trobar feina en un altre país no només representa segurament per molts d'ells un trastorn perquè no tenien previst anar-se'n, sinó que és una ruïna pel país. Perquè vol dir senzillament que estem preparant a la gent, en aquest cas segurament en la generació de gent més qualificada perquè vagi a rendir, a treballar, a fer riquesa en un altre país i que no es quedi a casa. En aquest sentit, aquells que plantegen com a alternativa pels joves del nostre país que se'n vagin fora a buscar feina i que tenen responsabilitats de govern, potser el que hauríem de fer serà en ells, a governar en un altre país, a veure si l'arruïnaven i així nosaltres podríem tenir una situació millor. Forma més clara de veure que aquestes polítiques no van enlloc és les últimes dades de l'atur. Les dades de l'atur contínuament estan, no hi ha respir, no hi ha cap possibilitat que això s'inverteixi. Si això no s'inverteix vol dir que realment no s'estan fent polítiques que vagin a la creació d'ocupació. Jo vull alertar als ciutadans i les ciutadanes d'aquest país que si no comencem una lluita de fons, la següent cosa que es tocarà són les pensions. Estan situant una reforma de les pensions que la voldran fer tot el màxim dura que puguin. Els pressupostos es poden canviar, les voluntats es poden canviar, les situacions econòmiques se'n poden donar la volta, però quan s'hi posa el cor, s'hi posa l'ànima, però quan s'hi posen altres interessos, al final tenim el que tenim. Amb tot això que s'ha de sobre, l'únic que se'ns produeix en el territori és més conflictivitat. Aquesta situació és reversible. És reversible si la voluntat d'un poble vol, la voluntat del poble ha d'estar a la vora que és el carrer. I aquesta és la vostra forma de lluitar en aquest moment, de sortir i fer-nos sentir.